Bueno, ha arribat el moment de l'entrevista. He de dir que estic nerviosa i amb moltes ganes, perquè primer no esperava portar un polític al segon programa de golfes i molt menys pensava portar a un home al segon programa de golfes. Però és que era inevitable, perquè aquesta persona ha estat present des del minut 1 de l'existència de golfes i havia de venir tard o d'hora. Així que, bueno, us presento... Bueno, segurament ja el coneixeu. Si seguiu golfes el coneixereu segur. Volem donar la benvinguda al conseller, ara no me'n recordo de què, del partit indefinido, ara ens ho definirà, però bueno, donem la benvinguda al conseller Hernán Pinedo. Buenas noches, Laura. Buenas noches. ¿En castellano mejor? ¿Cómo me enredáis, eh? O sea, estoy acojonado y mira si estoy acojonado, acojonit, que queda más fino, que me he dejado las gafas y todo. ¿Te has dejado las gafas? No veo mucho. No pasa nada, no pasa nada. Te tengo que decir, te hemos dejado un paquete de Kleenex, ¿vale? Ah. Por si no has venido llorado de casa. Ya he venido llorado de casa. ¿Sí? ¿Seguro? Un beso a la consellera Huertas. Ya vengo llorado de casa. ¿Huertas? Sí. Uy, espera, porque creo que... No sé qué está pasando. Momento. Hombre, això no estava preparat. A veure, què passa aquí? Esto no me lo esperaba, Laura. Esto, ¿tú quién eres? Esto es una encerrona. Madre mía. Sois peores que Carla Vilar. Ese no es el de Cartagena, eh? Hombre. Tienes que practicarlo. Hombre. Has de parlar molt millor el català. Hem de parlar molt millor el català, clar que sí. A veure, aquí Pinedo al quadrado. A l'Ajuntament. Bueno, Pinedo 2. Jo soy Germán. Què tal? Ui, contacte físic. Seu. Ai, també tens un paquet de Kleenex allí, eh? Distància social. Gràcies. Mira, només dic que m'he portat una llibreta, cada cosa que dic... A ver, estàs hablando sin micro, eh? Perdó, m'he portat una llibreta i cada cosa que diguis que em senti malament l'apuntaré. Només que ho sàpigues. Vale. I quantes fulles tens d'aquesta llibreta? Doncs mira, tinc una llibreta sencera per tu. Puf, poco, eh? Bueno, Ostres, ara he de fer doble entrevista, eh? Bueno, comença per ell, no?, que ha arribat primer. Bueno, jo vaig dient i aneu contestant als dos, com ho veieu? Saps què passa? Que a Patrimoni tenim tanta feina que ens tenim que desdoblar. Tenim tanta feina que, mira, tu vas a la muralla i jo al pretori o a l'amfiteatre, el que vulguis. Ens ho repartim. A veure, Pinedos, m'estan dient por el pincanillo este, tan pequeño que tengo, que us apropeu els micros, ¿vale? Ah, vale, sí, perdó, disculpas, és l'hora, que estem ja una a mica confusos. A veure, pujo una miqueta a Pinedo 2. Ai, vale, aquí ara. Estem. Jo soc Pinedo 1. Pinedo 1? Ara, perquè ha arribat abans. I què te contes? Bueno, preparat? Què? Bueno, sí, jo primer us volia preguntar, clar, és raro, us vaig mirant els dos, eh? En quines limitacions veniu? No sé si... Limitacions? Si limitacions, si, per exemple, quan surtis d'aquí, quan sortiu d'aquí, us truca el senyor Ricomà i us fot bronca. No sé a quin partit heu de donar explicacions. Responde tu, anda. És que és complicat, eh? És complicat, és molt complicat. Estem en una situació una mica... Mira, ja li estarà entrant el calor a Pinedo 2. És que aquí fa calor, és que sempre em passa el mateix, que em donen els focos al cap i me brilla mucho la cabeza, és un problema que tengo. No, però jo res. Li preguntaré al conseller què tal aquest any complicat, conseller Pinedo, aquest any complicat per vostè, què tal? Com ha estat vostè? Complicat. Sí, complicat. No? Ha plorat. He plorat molt de casa, però he fet els plenaris des de casa, que també ha estat molt interessant. Això... I molt còmode. S'agraeix. Tot i que algunes conselleres es fiquen a cridar massa, com la senyora Floria, i és una mica... No? És el que hi ha. Bueno, el bo de les telemàtiques és que tens l'opció del mute. Això i sí. Ja està. I apagar la càmera. Efectivament. Llavors, Ricomà no us trucarà, no? Jo crec que no. Jo bueno, crec ara que sou no. Amiguis. Depèn. Ara sou amiguis. A l'alcalde Ricomà li tinc molta estima. I això no es, no més es pot, que Carla Aguilar? No es pot dir de tothom. Més que Carla Aguilar? A l'alcalde Ricomà li tinc molta estima. I, però més que a Carla Aguilar, no. I a la resta de companys i companyes... Vaig com a pastor, ara mismo. Del Uber, eh? Mira, te diré, l'alcalde Ricomà sempre m'ha defensat. Sí, és veritat. Sempre. Això és veritat. I això no ho pot dir tothom. O sigui, creus que Pau Ricomà és el millor alcalde que podríem tenir ara mateix? Sí, i tant. Perquè també he vist el que hi ha d'alternativa. I... No os lo aconsejo. A veure, també m'estan dient és que el pinganillo m'estan arribant moltes coses. Primer que estem saturant la centralita, hi ha gent aquí trucant, suposo que deu ser Begoña Floria per entrar en directe. De moment no, Begoña, ho sento. Ha fet ja 4 tuits. Begoña, t'estimem, però por favor. No, m'estan dient Pinedo 2, una miqueta més a l'esquerra, no, Òscar? Més a l'esquerra encara. Més a l'esquerra. És que des que governa amb Junts ja diuen de tot, però bueno.
L'altra esquerra. Me dice l'altra esquerra. La meva esquerra. La dislexia, la dislexia important. Gràcies. Vinga, vale. Bueno, hem quedat que Pau Ricomà és amigui, Carla Aguilar no tant. És mi amiga personal, però políticament ha sigut complicada la situació. Clar, perquè això us anava a dir. He estat investigant al vostre Instagram i només seguiu a Carla Aguilar. Crec que només seguiu a Carla Aguilar del consistori. A qui més? Doncs crec que sigui això al Xavi Puig, que fa unes excursions importants per Catalunya i això m'interessa. M'agrada la muntanya. Doncs pues Xavi Puig i ja està. Perquè... No recordo ara mateix, però crec que sí. Sí, és perquè que... anem mirant. La resta no teniu a la Mari també, la segueixo. A la Mari també. A la Mari López. A la Mari López. Clar, perquè sou... Podríeu anar junts a classes de català. A tumba. Escolta, mira, l'altre dia decíais, lo diré en castellano. Venga, va. Que jo no sé parlar català. No, jo no vaig dir això. Sí, lo insinuáis. I no és que jo no sàpiga parlar català, és que tampoc sé parlar castellà. A ver. Llavors, com tinc l'escena que, diguéssim, una mica del sur, complicado, cerrado, pues, doncs parlo el que puc. Una mica mixi-mix, sí? No, jo no dic que ni vosaltres ni la Mari López no sàpigueu parlar català. El que passa és que a vegades us forceu a parlar català en una roda de premsa i es veu que no esteu còmodos i no cal, no passa res. Però què mínim que parla català en Catalunya? Que mínim, i això t'ho diu un castellà. Bueno, però... Si jo he pogut aprendre català, qualsevol pot. Vale, jo també tenia una pregunta, una curiositat. Clar, a veure, Pinedos, vosaltres teniu un grup de WhatsApp de l'Ajuntament? Contesta tu. Tenim molts, molts grups. I... Tenim un genèric, tenim un per cada conselleria. Sí? Però clar, a vosaltres us han expulsat de tots, de moment. Llavors, jo vull saber en quin esteu. Estàs en el de no escrits? També. Ah, sí? Pues ja, no, ja, pues... I el de no escrits, Raqueu, què feu? Jo no estoy, en el de no escrits. M'han posat a un de transfuga, també. Transfuga, però i amb qui estàs? Jo sol. O sigui, han creat el grup i després s'han anat... No, no és l'únic que està expulsat del partit. Ah, no? No és l'únic que està expulsat del partit o que no està al seu partit a l'Ajuntament. Que això no se sap, eh? A veure, qui més? Doncs, per exemple, el Ballesteros i la Florida estan suspesos de militància. Ja, bueno, però... Però bueno, estan suspesos de militància, sí. Ara mateix no estan al seu partit, no? Que se sumin al grup. Doncs això. I la Sònia i el José Luis Calderón tampoc estan a cap partit, no? Que jo sàpiga. Vale, però no m'heu contestat a la pregunta i vull que em contesti el Pinedo 2. Sí. Estàs algun grup de WhatsApp? Clar, tenim un grup de govern i la veritat és que va molt bé, va molt bé. Serveix molt i funciona bé per la coordinació diària. I això és important. Els polítics treballem, almenys en aquest govern, treballem molt. Ara s'entenen moltes coses, que si funcioneu i us coordineu a través del grup de WhatsApp, ara s'entenen moltíssimes coses. I amb qui et parles més? Li pregunto el Pinedo 2, ara, sí, després sí, ja preguntaré. Sí, pregunta. El Pinedo 2, amb qui et parles més per WhatsApp de l'Ajuntament? Doncs mira, amb l'alcalde parlo molt, amb el Xavi Puig i també parlo, mira, amb l'Eva Miguel i amb l'Elvira Vidal, que són dues companyes molt bones que estan fent una molt bona feina i parlem molt. Parlo amb la CUP, amb Junts, amb Esquerra i amb tothom. Sí, clar, és que aquí tu no tens colors ni... És que el primer és Tarragona, de veritat, i això ho dic de veritat, és Tarragona el primer. El primer de tot és Tarragona. I el seu patrimoni. I per sobre d'això no hi ha res de Tarragona. De veritat. I per això m'ha passat el que m'ha passat, que ha apostat per Tarragona abans que pel partit que deia que importava més el partit que Tarragona. Però llavors tu pactaries amb el PP o amb Vox? Ni de per conya. Tarragona? Ni de conya. Ni, mira, ni amb el PSC, ni amb aquest PSC. M'agafa al·lèrgia, no ho veus? Ni amb aquest PSC? No, amb aquest. Jo no dic, no parlo del PSC català, d'altres pobles, d'altres ciutats, però amb aquest és molt de deltas. No m'agrada. No me sento interpel·lat per aquest PSC. De veritat. I per Esquerra? Te sents interpel·lat? Més que per el PSC, sí. També me sento més representat. I més Esquerra que Podemos? Jo em sento, bueno, de Podemos, de qualsevol projecte d'esquerres que pensi en la gent i no pensi en si mateix. Alguna cosa a dir? Aquesta és una bona resposta. És una bona sí, resposta. És una bona resposta que te la compra qualsevol. Aquesta resposta te la compra Ricard Lahoz. Està no. L'Octavi Saumel apuntant ja sí, al Twitch. Sí. Sí. També junt amb la Begoña Floria. No sé si vol dir alguna cosa al Pinedo 1, perquè el veig més nerviós al Pinedo 1 que el Pinedo 2, que està bevent aigua, que ens ha portat. Sí, però he portat cervesa mineral. També, ho hem de dir. Però això per després no ho diguis. Però... No és per subornar, és per ser una mica... Te faré una pregunta. Herman, te vols posar les ulleres? Vinga, va.
no veig res així, eh? Hermann Dos està suant. Ciego. Està sí, suant que entri a, però és algú que jo sempre... Mira. Ah, és veritat, mira, els clínics. Hòstia, gràcies a la Sònia Horts per aquests clínics. Jo tinc una doble maldició, que és que sóc de Múrcia i, a més, tinc molta calor sempre. Llavors és una doble maldició. Pues tens l'aire aquí mateix, eh? Per això estic a gust. Pinedo, què tal amb les ulleres? Una mica marejat. A vegades els escenaris acabem marejats. Canvia la cara també. I tot, eh? Però bé. Bé. Jo ara volia... Bueno, jo m'he preparat una presentació sí. A mode de PowerPoint, com si estigués jo aquí al col·le. Perquè, clar, hi ha gent que no està molt al tanto de l'actualitat política de Tarragona. Hi ha gent que sí que ho està, però que tampoc ho entén. Llavors, jo he preparat un PowerPoint explicativo per ficar en context que em pots anar comentant Pinedo 2, però al Pinedo 1 li demanaré... Jo marxaré perquè tinc molta feina i tinc que parlar... Perquè crec que s'ha caigut algú, ara, no sé el què. Algú si de patrimoni. No em diguis això, no m'assustes. Si em tornes les ulleres, millor. Vinga, sí, perquè si no perquè, veuràs no, és que PowerPoint... si no te veu ni a ti. I tant. Pinedo, que ha quedat amb l'alcalde Ricomà, que ja sabem que són amiguis. I tant, vinga. Un tio molt guapo, a més, però, a més, eh? Sí, la veritat que sí. I no suba tant com tu, eh? Gràcies, Pinedo, eh? Gràcies. Bueno, ara sí, si el meu company Òscar em fica aquí el PowerPoint. A ver. L'Odissea de Ricomà. Crec que és un, de Ricomà. Crec que és un títol bastant apropiat. La llibreta està buida encara, eh? Sí? Bé, no te... anem bé. I això no sé si és bo. Bueno, tranquil. passa, Òscar. Molt bé, expliquem els principis. Sí. Quan Ricomà anava a dir Ballesteros dimissió, quan Ricomà va aconseguir treure el poder al tro a Ballesteros després d'anys de socialisme, i ho va fer gràcies aquí a Carla Aguilar, al suport de Carla Aguilar. Gràcies al suport d'En Comú Podem. Ja, però aquí hi ha la foto de Carla Aguilar. I tu ja no estàs en Comú Podem, i es caiem en Carla Aguilar. Vale, passem. Ara sortirà la teva foto, tranquil. La primera. Ja tenim govern. Aquí apareixes, veus? Aquí ja apareixes amb Carla Aguilar. Afavorit a més, eh? Afavorit. Efectivament, aquí ja a Mollera sí. Llavors, clar, vosaltres dos vau fer possible que Esquerra governés a Tarragona. Val, sí, anem a presentar l'equip de Ricomà. Bueno, aquest és Xavi Puig, el teu també amic. L'he volgut ficar perquè aquí tenia una mica de pèl. I és per deixar constància que el poder desgasta molt. Perquè, desgasta. Clar, es fica amb lius del carril bici... Tarragona, Ciutat 30, que si algú ha anat alguna vegada a 30 o a menys, que em truqui, perquè... I els patinets, i clar, desgasta. Però és majo, no, Xavi Puig? I el que fa és molt necessari, perquè està apostant per la mobilitat i l'ecologia. I això, en urbanisme, és molt important. De veritat, ho dic. Ara bé, ja l'he aconsellat el mateix perruquer que vaig jo, perquè ja ho va necessitant. Després Xavi, parlarem... Xavi, perdona-me, eh? Xavi, després parlarem d'això, no passa res. Anem a Jordi Fortuny? No. No, bueno, per als que m'esteu escoltant ha sortit una foto de Gru, mi villano favorito, no és Gru. Ara, a veure si hi ha una foto de Jordi Fortuny. Ah, no, ah sí, aquí el tenim. No se semblen en res, no sé per què. Pues sí, Jordi Fortuny, que, bueno, gràcies a ell, doncs podem veure aigua fresca. Ara hi ha dos llocs de Tarragona. Aquest tio, de veritat ho dic, el que m'estigui escoltant, és el tio dels més intel·ligents que tenim a la ciutat. I si no fos per ell, no estaríem aquí on estem. Per tant, a aquest tio li devem... Per tant, ell té la culpa. Li devem molt perquè controla tot el tema de diners. I això és importantíssim en un ajuntament. Així que, mis respetos, Jordi Fortuny... O sigui, ara li acabes de ficar una diana al cap a Jordi Fortuny. Jordi Fortuny, te admiro. No sé, mi càmera és aquella, no? Te admiro, Jordi Fortuny. De verdad. Bueno, després d'este peloteo innecessari... No, és que no era necessari, però és que és veritat. És que fa una feina impressionant, aquest tio. Sí, la veritat és que si els ciutadans ho notessin també seria superguai, però bueno, si tu dius et creiem. Ho noten, de veritat. Sí? Sí. Bueno, després parlarem més. Ara aquí ja tenim a tot... què m'estàs dient, Òscar? Ah, vale, que està en el medio el micro amarillo, eh? És que esto... No, apartem, has vist? Aquí mateix ja està, perfecte. Sí, millor? Per la gent que m'està escoltant, és que clar, tenim aquí amb una pantalla el PowerPoint i clar... Vale, aquí ja tenim tot l'equip, vale? Paula Varas sent arrestada pels Mossos. La veritat és que és una foto que és el més visible que ha fet Paula Varas, realment. Però bueno, sempre la pots trobar al seu bar, al cos del bou, tancat. Que pot tenir ella la seva terrasseta perfectament. Paula Varas, si m'invites... Aquesta també, eh? Me callo. Aquesta... Vale. Què més? Cinta Pastor,
que, bueno, he trobat dos fotos perquè tampoc no sé exactament què fa. Porta domini públic, el tema de terrasses, que no és... Ah, sí? Doncs, pues, hòstia, si te pastó. A veure si ens fiquem les piles. Té molta feina i ha fet molt bona feina. Sí. I a més és una molt bona feina. Tia. Ui, m'ha canviat. Home, adiós, tio, les terrasses. Sí? Home, a la pandèmia, que ha sigut molt complicada, hem estat treballant cada dia en tot. A cada terrassa, provant cada terrassa. Doncs, no provant, però... Però sí, Bueno, si te pastó, sí, enhorabona pel teu treball. Aquí també. Vale, Mari López, que té sempre el servei perfecte, i el català també, ja ho he dit. I Manuel Castaño. Manuel Castaño, saps què et dic? Que no sé què dir d'ell. És bona persona i treballadora. Ja està. I però tot això se diu quan algú no ha fet res, no? És bona persona. Mira, tot això que tens allà, ara, juntament amb la CUP i amb Junts, tenim un equip molt bo i molt treballador. I això és el que ha de tenir qualsevol ciutat. Sí? I jo, seguro, de veritat, ho dic, perquè mira, no tinc cap compromís amb cap partit. Ja, això ho sabem. Me la sopla ja en el sentit de los partidos. En el año 23 me largo y, por tanto, ho puc dir... Jo aniré a Torricomà l'any 23. Com? Jo? I Ricomà, què fareu? Podeu fer un partit, ja que sou amics. Ricomà, espero que repita. Sí? Jo crec que sí. Jo espero que repita. De veritat? O sigui, m'estàs dient que de veritat creus que Ricomà repetirà? Com a alcaldable segur, i jo espero que com a alcalde també. Sí? Apostem? Prefereixo això o altres opcions? No, jo no dic que ho prefereixi, jo dic el que crec. Jo confio en que sí, perquè s'està fent molt bona feina. Sí. De veritat. En un context de pandèmia molt complicat, no oblidem. Ja, el que passa és que, clar, saps què passa? Que fiqueu el context de pandèmia davant de tot el que us pregunten. Això no s'ha fet, això no s'ha fet, això no s'ha fet. Bueno, però la pandèmia no pot ser sempre l'excusa, no? No sempre és l'excusa, però sí que és veritat. Mira, tenim dues excuses principals a l'Ajuntament. Primer, la pandèmia, que ha sigut molt complicada, però molt complicada per a tothom i per a nosaltres també, que vam treballar moltíssim perquè la ciutat pogués seguir funcionant. I després, que l'Ajuntament és una locomotora bastante vieja. I jo, és terrible. 6 mesos per fer una cosa. Dius, per posar un cartel 6 mesos, de veritat. I això a mi me frustra. Voy por las noches pensando, ay, los carteles, que no nos hemos puesto todavía. Això és mentida, perquè off the record m'has dit que tu arribes a casa, jugues un FIFA i t'olvides. A vegades. Perquè sé desconectar bé. Sé desconectar bé. No com altres, no? Això no ho sé. Ja parlarem. Vale, de moment aquí encara estàs amb Carla Aguilar i un corazoncito. Sí. Això va durar una miqueta. Anem a la següent diapositiva. Aquí arriba la primera traïció. On Ricomà pues, arriba a un acord amb Didac Nadal, aquí el veiem, corrents, tant esportista com sempre, i a Inés Soler, que està veient, no, s'està preguntant, jo crec, com es va poder caure un pilar de 5 dels xiquets. Jo crec que sí. Està amb aquesta cara de confusió. I aquí ja veiem una creu de algú ha passat aquí. Durant unes hores, aquesta creu, perquè després tu, ràpidament, crec que el mateix dia te'n vas cap aquí. A veure, siguiente diapositiva, Òscar, porfa. Efectivament, ja estàs aquí. I deixeu sola la pobra Carla Aguilar. Tot això en un dia, eh? Jo ho plantejaria al revés. Com ho plantejaries? Va ser Carla Aguilar la que va sortir del govern. Bueno, perquè jo no estava d'acord, no? Carla Aguilar estava al costat, Carla Aguilar estava al costat amb nosaltres i va decidir sortir. Bueno, però perquè pels seus principis o perquè pels seus valors no volia potser tenir un govern amb Junts per Tarragona. Ja. No? Pregunta-la ella. Carla, vine quan vulguis. A veure, siguiente diapositiva, la Chupipandi. Ja tenim aquesta Chupipandi, que és a Esquerra, té Junts per Tarragona, la CUP i Pinedo, que va por libre, no? Bueno, jo me vaig quedar, de veritat ho dic, perquè vull treballar per la ciutat i perquè tenim un projecte molt interessant al patrimoni que fa molta falta treballar bé al patrimoni i em vaig quedar perquè volia continuar treballant i perquè crec que el projecte de ciutat que tenim és el meu projecte, ja està. Això és el teu projecte, o sigui... Però si és que el programa de govern que tenim és d'esquerres i ho vam fer nosaltres juntament amb Esquerra. Junts per Tarragona és Esquerra? No. Sí, té diapositiva. Si pregunta si és Esquerra Republicana. Si és d'Esquerra Republicana. No, si és d'Esquerra. Pues, doncs ara mateix està fent polítiques d'esquerres. I això, amb això me val. Vale. Siguiente diapositiva. Aquí, amigas y conocidas. Què va passar? Que, clar, me pongo serio. Carla Aguilar es va quedar sola, desolada, però van arribar unes amigues a rescatar-la, que aquí crec que la del mig la coneixes, que és Sònia Horts. La conec. Molt bé. Sandra Ramos, he ficat una foto amb una roda de premsa, perquè potser és la persona que ha fet més rodes de premsa a la vida. Sandra Ramos, gràcies, els periodistes, a l'estiu t'ho agraïm molt.
Begoña Floria l'he ficat perquè ha d'estar. I perquè si no la ficava, segurament em trucaria perquè no estic jo. I del PP no he ficat a ningú perquè no sé qui és. Estan contando bicicletas. Sí, és que no sé qui és, no tinc ni idea, llavors he ficat el logo. Llavors aquesta ara és la vostra oposició. Que també enxiques al poder, eh? I Ciutadans. Bueno, però Sonia Ors és representante. Sí. Sí, ja està. Ja està. Pásame, porfa, Òscar. Muy bien. Transfuga. ¿Qué tal esta palabra? Pues no me siento identificado. No estic identificat en aquesta paraula perquè no lo soc. De veritat. Transfuga, mira, por ejemplo, transfuga es cuando el PP Murcia compra dos diputados de Ciudadanos, los compra literalmente subiéndoles el sueldo a 70.000 pavos para que se queden en el gobierno y no apoyen la moción de censura. Això és transfugisme. I per què creus que t'acusen de transfuga? Perquè volem fer dany al govern i ja està. I creuen que a través de mi, si me debiliten a mi, debiliten al govern, cosa que no passarà perquè jo... Perquè ja està força debilitat al govern. Ho vaig dir al plenari de la setmana passada. Estigui dins o estigui fora, seguiré apoyant el govern. Per tant, que no cuenten con que me voy porque no me voy a ir. Porque es lo que quieren. No se va a ir, señores y señoras, no se va a ir. Encara que estigués a l'oposició i no estigués al govern, seguiré apoyant el govern de Ricomà, perquè és el meu govern i perquè crec que l'opció política ara mateix millor per a la ciutat, de veritat. I què et sembla aquesta oposició? Doncs hi ha bones persones, me falten ahí el Mario, el Berni del PSC... Sí, bueno, a veure... Gent molt bona, i després hi ha gent doncs, que juga... I aquesta gent... Jo una mica... A veure, has dit els noms de les persones bones, digue'm els noms de les persones dolentes. I, per exemple, del PP, la... No, però PP no vale, que és molt fàcil. La Elisaberina és molt bona tia. No, digue'm persones dolentes del PSC. És complicat. No, prefereixo no dir res. És complicat. Hi ha alguna en aquesta, ja en aquesta diapositiva? Alguna ja... Jo la més sembra... d'una? Perquè... Alguna ja... Jo a nivell personal no tinc res en contra de ningú, però a nivell polític jugar sucio està feo. I a més quan tenim un projecte de ciutat molt important entre mans. Estàs parlant de Ramos o Floria? A mi la senyora Ramos li tinc molt apreci polític i personal. O sigui, estem parlant de Begoña Floria. Discrepem políticament, però li tinc apreci. Sí, parlant de... A la senyora Floria li tinc apreci personal, però crec que políticament s'equivoca. Sou amics? No. Ens tenim una relació cordial, però a nivell polític discrepem i molt. Que no passa res, és legítim. Està bé tenir una posició forta. I és molt bona política, i això és d'admirar. És molt bona política fent la seva feina d'oposició, però discrepem molt. És la pitbull del PSC, no? Más o menos. Ah, no, yo no guamme. Increíble momento este. Vale, siguiente diapositiva. La batalla final. Jo plantejo l'escenari que, clar, estan Amigas y Conocidas, que és l'oposició, i Ricomán. Ricomán, òbviament, amb el teu suport i amb tot el seu equip. Qui guanyarà? Clar, ara mateix Ricomán necessita, per exemple, a Carla Aguilar, que ja ha dit que vol a Carla Aguilar perquè li doni suport als pressupostos. Tu creus que això passarà? No ho sé. Aquesta no és una pregunta per mi, però jo m'agradaria que sí, perquè al final el projecte que presentem i que presentarem al pressupost és també el d'En Comú Podem. Perquè al final les demandes que presentarem són les mateixes que vam treballar durant 2 anys. Però clar, si t'hi fixes, si anem a la diapositiva del principi, o sea, no vayas, Òscar, simplemente lo digo yo, veiem com Ricomàs pensava que tenia tot una mica solucionat amb En Comú Podem perquè ja tenia una majoria i una certa tranquil·litat. Però clar, ara se li ha girat la truita i és que necessiteu a Carla Aguilar. Us queda un any i mig bastant xungo, eh? Cuidado, necessitem un vot més. I de qui serà? Floria? No. Segurament. Pregunta-li, segurament digui sí. O sigui, diria abans que si Floria que Aguilar? No, jo crec que al final veurem el que passa. Però Tarragona necessita un pressupost de ciutat per al 2022. I per això crec que per responsabilitat algú ho aprovarà. Estic convençut. Treballarem, negociarem... Faltaria un any i mig, a veure si un mes abans de que marxeu esteu aquí... Un any i mig, no. Tenim 3 mesos per negociar pressupost, menys. Ja, abans de que acabi l'any. Jo ho veig difícil, perquè vau estar... Estàs de política un poc verde. Vau estar molts mesos per decidir, la CUP entra al govern, Junts per Tarragona sí, no? I al final per fer-ho de males maneres. Malauradament van estar demasiados meses. Massa temps negociant això.
Pues, hòstia, 3 mesos per uns pressupostos? Bueno, i menys, perquè al final estem a l'octubre, doncs això ha d'estar aprovat. En un mes i mig, 2 mesos ha d'estar aprovat. Per les uves. Ja veurem. Bueno, ja acabo amb això, perquè ens estem allargant moltíssim. Sí. I vull acabar amb un missatge de conciliació, amb una foto molt bonica que he trobat. Efectivament. Hòsties. Viñuales i Xavi Puig. No li trobo explicació a la foto, però és molt bonica, s'estan donant un petó. Com veus a Viñuales, Calienta que sales, com a alcalde? Viñuales és un tio que personalment, ja ho he dit diverses vegades, l'estimo molt personalment i ell ho sap. Ara bé, políticament discrepem i estem en les antípodes. O sea, si finalment el PSC aposta per Viñuales, que és una opció legítima, apostarà per la dreta directament. Ja està. Així, sí? Així de fàcil. I si guanyés el PSC, en un hipotètic cas, qui t'agradaria? ¿Quién? Del PSC, qui t'agradaria com a alcalde? Com a alcaldable? Ningú. Però si haguessis de triar un... No puc. El proper alcalde ha de ser el Pau Ricomà. Segur. Perquè és que si no, tornarem al d'abans. I a mi això no m'agrada. Però... Ara tu dic sincerament, en què ha canviat tant la ciutat? Doncs mira, tenim tot, un carril bici inacabat. Tenim una ciutat 30. Acaba en un mes el carril bici. Però està inacabat ara mateix. Vale, l'Ajuntament... Jo vale. Parlo en present. Vale, però s'estan fent coses. A nivell de patrimoni, per exemple, hem gastat... Però és que el patrimoni no li importa a ningú, Herman, perdona'm que et digui. Sí, ho sento. Ho sento, però és així, vull dir... Grava que estoy apuntando. Els friquis com vosaltres, que bueno, però... No sé. Bueno, vale, bueno, un patrimoni s'està fent coses, vale, que el patrimoni. Més? El Teatre de Tarragona ja està arreglat, molt bé. Estigui ben conservat implica més turisme i més recuperació econòmica per a la ciutat, per tant, importa moltíssim. I si no te gustan les pedres? No, doncs, jo no dic que no m'agradi, jo dic que no m'importa. Soc historiador i a un historiador no li diguis que no t'agrada el patrimoni. No, jo no dic que no m'agrada, a mi m'agrada molt, el que passa que no m'importa. Ah. És el mateix, no més o menys és... No, és el mateix. Vale, canviem ja, me puedes quitar el PowerPoint i et demanaré... Mira, t'anava a dir Pinedo 2, però bueno, ja et dic Pinedo. Si tornes a apartar un moment el micro, sí, perquè així pel partit de càmera... Perdó. Perfecte. Bueno, ja que hem explicat aquesta història, este bonito cuento, sí. Ja m'ho has contestat una mica, però de veritat creus que la batalla final la guanyarà Ricomán? Jo espero que sí i crec que s'està fent molt bona feina per això. I al final el que importa, insisteixo, no és ni el PSC, ni Esquerra Republicana, ni cap partit. Importa la ciutat. I jo crec, de veritat ho dic, que el millor projecte de ciutat ho té ara mateix l'alcalde Ricomà amb el seu equip, també amb la CUP i ara mateix també amb Junts per Tarragona. I tant de bo amb En Comú Podem perquè sé que tenim el mateix projecte de ciutat. I, Pinedo, és possible que Herman Pinedo acabi a Esquerra Republicana? És possible que Herman Pinedo acabi la legislatura. I per això treballo i per això continuo fent tot el possible per defensar-me d'aquesta gent que intenta fer-me fora de l'Ajuntament per interessos polítics que no tenen res a veure amb mi. Però plantejo un escenari. Posem per cas que guanya Ricomà. Sí. Bueno, que acaba la legislatura, es torna a presentar i guanya. Tu què? Jo tinc... Quants anys creus que tengo? 52, aprox. 52. Jo tinc ara 30. El dia 25 d'octubre, 31. Soc molt jove. 25 d'octubre, quin signe ets? Escorpió. Uf! Los peores. Efectivament. Los peores. Llavors, jo tinc 31. Acabaré amb 32, 33. Llavors m'aniré a fer la meva feina, que jo m'agradaria molt ser profe d'història, un friqui, vaja. Profe d'història, hòstia, és que no tinc records bons de cap profe d'història, crec jo, però doncs... bueno... Jo tampoc. Vale, segurament portem com una hora d'entrevista. Sí, perdó. Llavors, no, també... Preguntes ràpides. Vinga. Quios de la Imperial. Com? Què te parece? Què passa? Que se va. Que la concessió s'acaba el dia 8 d'octubre i ja està. Saps que l'han qualificat de Patrimoni de la Humanitat? I tant. I què te parece? Que los 4 o 5 que enderrocó el PSC i el PP i això no eren Patrimoni de la Humanitat? Pregunto. Pregunto, no sé. Pregunto, la famosa pregunta. A lo mejor el PSC ha derribat, ha enderrocat Patrimoni a la Humanitat. Haurien de ficar aquí telèfon de aludidos perquè truqués Begoña Floria tot el rato. De Cronistes SC, per exemple, ho van enderrocar ells. Al final les ciutats canvien i les ciutats han de renovar-se. A més, no eliminem el quiosc directament, sinó que farem un nou quiosc
a prop. A més, digueu clarament que ningú compra el diari ja. És que... Doncs jo no ho compro, però tu? Compres el diari? Jo no. Tu? Jo no. Doncs dos persones que no lo compren. I més. Vale, patinets. Tens patinet? No. Has anat amb patinet per Tarragona? No, és que em dona una mica de por la velocitat. Sí, sí. No, no, és la velocitat, és a l'asfalt, perquè jo el vaig agafar l'altre dia i està molt bé el carril bici, totes les coses aquestes que s'estan notant de canvi de la ciutat, però ningú tram de carretera vaig pillar que estigués ben asfaltat. I anava amb el patinet així, tremolant, doncs, que semblava l'estampida. Ja saps, la app EPP aquesta, fas una notificació... No, i... no serveix de res, ja, t'ho dic jo i no em facis dir per què. Vale, discoteques, obren aquest divendres. Saps què passa? Que aquest tema l'he tret perquè dic, Pinedo és dels típics que sembla que no balla i a les dues copes és de los que se vuelve loco. A tope, mira. És així? Farà falta una altra entrevista perquè no m'has preguntat res personal de mi, però jo és que ja vaig tindre una època molt complicada, als 18, 20 anys, molt complicada, de mucha fiesta, mucha discoteca, i ja des de fa 8 anys no surto mai. M'està dient el tècnic, complicada que t'atiris cap endavant. Ah, no, cap enrere o cap endavant? Una altra vegada cap a la teva dreta. És que, veus, vas cap no, a la dreta, no, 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 eh? Me voy a la dreta sempre. Me voy a l'esquerra. Vaig a l'esquerra i bueno, el tècnic me manda cap a la dreta. Bueno, un altre dia podem fer una entrevista així més personal, més personal, clar. Més íntima. Més íntima. M'has preguntat només per política. Home, claro, a veure... Porto que... tot el dia fent política i ara tu també en política. Llavors, ja no surts? Ja no veus? Alguna cerveseta de vez en cuando, però... de moment no surto de discoteques perquè també entenc que, bueno, no és el meu moment ja. Perquè entenc que discoteques aquí a Tarragona... M'agrada el Netflix, a casa, tranquil... Una sèrie de Netflix que recomanis? Doncs mira, una que recomani, doncs la de, bueno, els clàssics, no? Gambito de Dama és molt bona. I ahir em vaig veure, acaba de veure, la de Jaguar, que és una nova espanyola, sí. I no la veáis. No. No, bueno, la veritat és que... No, no me digo que da igual, que también me... No, porque es una copia de una serie de HBO, creo que era. ¿Crees que sí? Sí, y aparte, bueno, surt Blanca Suárez y a mí Blanca Suárez. Doncs no cal que la veguis. Venga, gracias por la recomendación. Vale, rápidamente, ahora vaig con turbo, a saco, a saco. Clar, has creat molta expectació, la gent diu, hòstia, ve Pinedo, a golfes, tal, i m'han arribat unes quantes preguntes. Oh. Ha de ser ràpid això, sin pensar. Gin tònic o calimocho? Gin tònic. És que aquesta pregunta, saps què passa? Que me la van fer i em van dir, si et diu gin tònic, no és realmente de Podemos. Havies de dir calimocho. Gin tònic. Venga. Aquesta suposo que la tens bastant fàcil. Ballesteros o Ricomà? Ricomà. Aquesta no sé si saps per què es diu, però saps pronunciar com deia? Com deia? Com deia? És que a mi m'han xivat que les rodes de premsa, això no ho pronuncies bé, igual m'han ficat per aquí. Pot ser dic com deia. Com deia. I és com deia. Com deia, sí. Com deia. Porto... Clar, perquè vols dir com decía i dius com deia. Però porto a Catalunya, saps quan vaig arribar jo a Catalunya? Quan? El 2015. Porto 6 anys a Catalunya. No, si parles molt millor que Rufián i mira'l. Això. Vale, el millor lloc per menjar braves a Tarragona. Fuà. Home, jo li tinc molta estima al Quatros. és que me pilla a prop de l'Ajuntament, és que tal. Però bueno, en qualsevol, poques braves, en qualsevol lloc de Tarragona se mengen bones braves. Mare meva. Ala. El campanyismo. Mare meva. Vale. Aquesta pregunta també és una mica random, però quants Pokémons tens al Pokémon GO i si encara jugues? Gairebé tots, i sí, sí, clar. Sí, això t'ho he preguntat perquè t'han vist friki. De casa a l'Ajuntament sempre hi ha una estona per jugar. Vale. I la millor peluqueria? Doncs, com que és un secret, perquè em deixen bastant bé, prefereixo guardar silenci. Vale. Anem a una altra. Ara estic com el truco ficat perquè em dóna la sensació que portem una hora. Sí, sí, sí. Vale, t'agrada la música? M'agrada la música. Quin grup escoltes? És que no t'imagino de grupi o de fan a un concert. Jo vaig tindre una època molt complicada també de punk, pop rock, tot això. Bueno, el passat oscuro de Pinedo, o sigui, hem de fer un altre programa. Jo escoltava doncs, System of a Down, Linkin Park, tot això, ja sabeu. I ara, doncs, m'he passat a lo discotequero malo, que és
Pepa, a la seca. Farruko. Farruko. Espectacular, espectacular. El técnico ha bailado, que lo sepáis. ¿Y tú bailas, això? O sigui, te fiques Farruko. Yo soy un puto tronco bailando. Yo soy de barra, vaso y... Y ya está. Y Pero sí, ahora escolta reggaetón. Amo, reggaetón. Hostia, qué bueno, cosa ¿eh? No, no... ¿Sabes qué pasa? Que no me habéis pensado mai, això. Sí, que sí, yo me pongo a tope con la música que está. Vale, ¿quina cançó li dedicaries a Carla Aguilar? Clar, tu no ho escoltes perquè no portes els cascos, però està sonant Perdóname, de Camilo Sesto. Perdóname. Aquesta és una proposta que et fem nosaltres. Ara mateix no tinc cap... No sé. No? Que torni. Alguna que digui que torni, que recapaciti, que torni al govern, que jo almenys la echo de menos. Oh, que bonic. Vale, i a Pau Ricomà, quina cançó li dedicaries? És que les cançons... Estem escoltant Escondidos, versió Bisbal i Xenoa, que és la proposta que també fem nosaltres. Escondidos? Doncs... Juntos por amor. No ho sé. No ho sé. Juntos por amor. O algo de Pimpinela. Hòstia, sí, sou un bon duo, eh? Que continuï treballant, que està fent les coses molt bé i ja està. Mare meva, hòstia, però és que ara mateix Ricomà, t'ho dic sincerament, eh? Però és que ho veus cada dia. Sí, té el cul mullat de tot el que li has xupat. No, i tothom, eh? Puc dir el mateix del Xavi Puig, del Jordi, de la Eva Miguel, de la Inés Soler, que s'ha menjat una santa tecla molt complicada, i ha sortit bé. I la resta de companys i companyes. Sí, estic esperant el retorn de la fiança de les entrades de Santa Tecla i tot això, però bueno. És Ajuntament de Tarragona, tampoc pides prisa. Tampoc pides prisa ni efectivitat, clar que no. I per últim, quina cançó li dedicaries a la senyora Sònia Orts? Ja estem escoltant Rabiosa de Shakira. És una bona proposta, no? Sí. Rabiosa, perfecte, m'agrada. Vale. Preguntes ràpides una altra vegada. Vinga. Aquestes són també de les que m'agraden, eh? Amb quin regidor o regidora de l'Ajuntament de Tarragona t'aniries de festa? Doncs amb tots. No, a veure, digue'm un. Quin festa. És el més fiester o fiestera? De festa? Doncs, mira, amb el Xavi Puig em pegaré una bona festa. Una bona és fiestero, festa. Xavi Puig? Sí, jo crec que sí. I amb el Jordi Fortun pot ser també. Fixa't. Vaja, el trio la. Amb qui formaries partit? Formaria partit jo. Si haguessis de crear un partit nou, posem el cas, qui seria el primer que diries? Et vull al meu partit. Doncs amb la gent que tingui unes idees d'esquerres. I per tant, qualsevol que estigui disposat a assumir un projecte d'esquerres, tothom és ben digue'm, rebut. una persona. La primera que diries, et vull al meu equip. D'aquí de Tarragona? Sí. Doncs des de el Xavi a l'Eva, Miguel. L'Eva és molt bona tia. Jo no la coneixia abans i ara que la conec és molt bona tia. Per tant, amb aquesta gent s'ha de comptar. En qui formaries parella? Formaria parella de? De què? De sexo. Jo, amb ningú. Jo sóc asexual. A veure, no passa res. Pots contestar? No, això no tinc preferència. No ho he pensat mai. No tinc aquesta ment tan complicada. No tinc preferència. O sigui, no hi ha hagut salseo mai a l'Ajuntament? En el meu cas no, però diuen que ha hagut coses. Però en la meva persona... Quines coses? Clar, això no això pots dir ara. Això no es diu aquí. Eso no es digo aquí. Diuen, se oyen, rumores. Se oyen gemidos. No de ahora, sino de hace años. Bueno, historias. Pero yo, en cap cas. No ho explicaràs, no? No. Yo al meu nivell personal, no junto feina amb relacions personals. Vale. A qui votaries com a proper alcalde o alcaldessa de Tarragona si traiem Ricomà? Perquè com ja està, Ricomà ja ha quedat molt content de la teva entrevista. Doncs jo crec que el Xavi Puig té molt futur a la política tarragonina. I jo crec que això seria, en el futur, quan passin una legislatura més, un molt bon candidat. I prefereixes Xavi Puig que Ricomà? Ara mateix prefereixo el Ricomà, que torni a repetir legislatura i després ja es veurà. Acabo amb l'última pregunta, que és la que va fer Gemma Polo, perquè els que veniu aquí, els que us atreveu a venir aquí, dic, bueno, diem una pregunta per fer-li... El proper entrevistat o entrevistada, que no sabem qui és, eh? M'agrada. Ella va preguntar com t'agrada cuinar les llenties. És que jo no sé cuinar. Ens ho imaginàvem, no? Si no sé per què, hi havia el punt... I llavors com menges? Què menges? Viu sol?
Eh? Viu sol? Jo l'arribaré a casa, ja sí? veuràs, i em faré un sàndwich de pernil i però formatge viu sol, i ja està. Però viu sol, ho vas contestar. No. Amb qui vius? No t'ho dic. O sigui, m'estàs dient que no té prou interès personal i te pregunto i no m'ho dius. T'amago informació, t'amago informació. Amb dos gats, sí, no? Tres. Tres gats. Tres. Que he vist cotilleu a l'Instagram. Havia pensat en portar un gat, però pensava que no era bona idea. Va, per què? Aquí. Bueno, si es porta bé. Sí. Bueno, i si no, també. Vale, o sigui, no t'agrada cuinar-les de ninguna manera perquè no les cuines. És que no tinc paciència. Saps què passa? Que estic cuinant i menjo mentrestant. I al final, doncs, he menjat i després tinc el menjar i ho menjo també. I... Vale, doncs digue'm la pregunta que vols que li fem al proper convidat. Doncs, quina pregunta? En quin any es va fundar Tarracó? A veure, aquesta és una pregunta de friki Pinedo, hombre. Això de veritat? Aquesta, si la contesta, le convido jo personalment. Si la contesta sense pistes, le convido jo personalment a una cervesa. A una visita? A una cervesa amb visita. Any de fundació de Tarracó. Però si, vale, si tu convides perquè el convidat o convidada ho respon bé, jo també vaig, no? Evidentment. Ah, vale, estupendo, perfecte. I... Ah, me diuen pel pinganillo. I l'equip què? L'equip també, no? L'equip també. Clar que però, sí, venga. Pepa, ja va la pala seca. El moment de Pinedo cantant Pepa. I abans d'acomiadar-te, Pinedo, això ho has escoltat molt, no, últimament? Sí. Quin creus que seria el regidor o regidora que s'atreviria a venir aquí? A qui creus que jo li dic, com tu, que em vas dir que sí en seguida, qui diria que sí? Que sí, el Xavi Puig, seguro. Ostres, el Xavi Puig, mare meva, tu. Sí, i la Eva i la Inés també. I pot ser l'Elvira Vidal, te sorprendria. M'apunto, que consti que m'has recomanat tu, eh? Sí. Però Xavi Puig hauria de venir o en bicicleta o en patinet. Això segur, i l'has de preguntar per això, si ha vingut en bicicleta o en patinet. I si es fica el casco, eh? Sí. Sí, seguro. Segur que sí. Vale. Pinedo 2, Herman Pinedo, gràcies per venir, per jugar i sobretot gràcies per portar cervesa, perquè és real, m'ho ha dit avui abans de venir si podia portar cervesa, he portat que cervesa. Sí, i ha portat cervesa per tot l'equip, això és així. Tres coses tinc apuntades, però en principi bé, no enviarem a la Guàrdia Urbana aquesta nit. No, sí, tampoc, tu truca'ls a veure si venen. No passa res. No, però ara ja vull una altra entrevista més personal, però si et pregunto coses contesta-me-les. Que sí. Que sí. I una pregunta, Carla Aguilar vindria? Jo crec que sí. I em parlaria bé de tu? No ho sé. Depende de lo que le digan. Atenció, el guiño de ojo, eh? El guiño de ojo. Pinedo, gràcies. A vosaltres. Bona nit. Bona nit, Tarragona.